En un període de 8 anys aproximadament, l'Ajuntament té previst executar el pla de remodelació de la plaça de les Glòries. Dins aquesta actuació, el Mercat de Bellcaire també renovarà les seves instal·lacions que es quedaran a l'entorn de la plaça. Mentre els comerciants d'aquest emblemàtic mercat demanen reformes puntuals per evitar que l'espai es degradi. De moment ja s'han fet algunes actuacions com ara millorar l'enllumenat. Des de l'Institut Municipal de Mercats hi ha la voluntat de continuar treballant en les diferents reformes que necessita el mercat. En aquests moments estem treballant tres coses. Estem treballant la millora de l'edifici de la direcció del mercat. Estem treballant amb un projecte de posar tendals en la zona, diguem, que és més estable i consolidada dintre del mercat de Bellcaire. I estem estudiant també un sistema de rotulació diferent al que hi ha en l'actualitat, ja que el considerem poc adequat. Una de les demandes plantejades pels comerciants és reacondicionar l'espai dels Encants. La seva ubicació a l'aire lliure fa que estigui sotmès a les inclemències del temps, un fet que resulta incòmode tant pels venedors com pels visitants. Una de les coses que és molt important és el condicionament del temps, no? La pluja, etcètera, etcètera, buscar algun sistema de tipus parcial perquè la gent pugui treballar, millorar les condicions tant per als venedors com per als visitants. Els comerciants de la Fira de Bellcaire tenen pendent continuar les reunions amb l'Institut Municipal de Mercats per fer front a aquestes demandes i no tenir que esperar 8 anys fins que s'executi el pla de remodelació de la plaça de les Glòries. Es que me busca de aquí la...